Dia 10. Abundància i la llei del karma. Estigueu orgullosos, ja som al dia 10. Seguim amb el repte? El mantra en sànscrit d'avui és Om Kriyam Namah. Les meves accions estan alineades amb la llei còsmica. Exercici 1. Escriviu l'afirmació del dia al vostre diari i tingueu-la present al llarg del dia. Avui prenc excel·lents decisions perquè les prenc en plena consciència. Recordeu-la i repetiu-la sovint, com més cops, millor. Exercici 2. A més, escolteu la meditació d'avui 3 vegades com a mínim. Meditació. Benvinguts al 10è dia. L'abundància i la llei del karma. A la meditació d'avui reflexionarem sobre la llei del karma o la presa de decisions de manera conscient i veurem com podem atraure coses bones a les nostres vides mitjançant la presa de decisions correctes. Quan prengueu una decisió, us podeu demanar: com portarà més felicitat i abundància a la meva vida? Beneficiarà qui m'envolta? Després, pareu atenció al cor. Ell us aclarirà els dubtes. Practicar la presa de decisions conscient, observar els nostres pensaments, és un aprenentatge que ens beneficiarà a l'hora de triar. Pregunta número 1. Com es prenen les decisions? Pregunta número 2. Com han afectat les vostres decisions a les vostres vides? Pregunta número 3. Com podeu fer una elecció més conscient? Tot i que els esdeveniments de la nostra vida es regeixen per la llei de causa i efecte, pel karma, som lliures de canviar els resultats indesitjables d'una tria anterior escollint de nou. En cada situació hi ha infinitat d'alternatives que t'afecten a tu i a tothom qui t'envolta. Quan fas una elecció concreta, cal tenir en compte que la mateixa ha de beneficiar-te a tu i a tots els altres que es veuen limitats per les teves accions. Aquesta és la llei del karma o la presa de decisions conscient. La veritable abundància és la capacitat de complir els propis desitjos amb el mínim esforç i sense fer mal als altres. Quan parlem d'abundància en relació amb la llei del karma, podrem adreçar-nos cap al concepte de custòdia, de cuidar de manera responsable quelcom que valorem com a camí per fer realitat els nostres somnis. Tenir una cura adequada d'un nadó, prendre decisions saludables pel nostre cos o utilitzar els recursos naturals de la terra de manera responsable, tots aquests són exemples de bona administració o gestió. Cada acció que prenem genera una força d'energia que es converteix en allò que hem triat. Te'l faràs, te'l trobaràs. Cal prendre decisions conscients per cuidar d'allò que tenim per tal de rebre'n el benefici proporcional. Si voleu augmentar la vostra riquesa material, minvar conscientment les despeses s'afegirà a la vostra recompensa. Si anheleu més amor, practiqueu ser més amorós amb les persones que entren a la vostra vida. La llei del karma ens recorda la necessitat de sembrar conscientment les llavors de l'abundància. Planteu-les amb la màxima amabilitat i cura. Ben aviat gaudireu dels fruits abundants de les vostres eleccions amoroses. Avui passem un moment demanant al cor orientació en la presa de decisions conscients. Parant atenció al nostre cor, preguntem-nos si allò que escollim aporta plenitud i felicitat tant a nosaltres com a tothom qui es veu afectat per aquesta tria. Fes-ho cada vegada que t'enfrontis a una decisió que t'impactarà a tu i a qui t'envolta. Escolta el teu cor per obtenir la resposta i sempre escolliràs conscientment.
Mentre ens preparem per a la meditació, passem a reflexionar sobre el pensament central d'avui. Avui prenc excel·lents decisions perquè les prenc en plena consciència. Avui prenc excel·lents decisions perquè les prenc en plena consciència. Avui prenc excel·lents decisions perquè les prenc en plena consciència. Ara comencem. Si us plau, troba una posició còmoda col·locant les mans lleugerament a la falda i aclocant els ulls. Ves cap a aquest lloc de tranquil·litat interior on experimentem la nostra connexió amb els plànols superiors. Deixa anar tots els pensaments i comença a observar l'entrada i sortida del teu alè. Amb cada inhalació i exhalació, relaxa't cada cop més. Et sents més còmode, més en pau. Introdueix suaument el mantra sànscrit d'avui, repetint-lo mentalment i permetent que flueixi amb facilitat, sense esforç. Om Kriyam Namah. Om Kriyam Namah. Om Kriyam Namah. Les meves accions estan alineades amb la llei còsmica. Sempre que et trobis distret per pensaments o sensacions en el teu cos o per sorolls de l'entorn, simplement torna la teva atenció cap al mantra. Repeteix-lo mentalment. Si us plau, continua amb la teva meditació. Jo controlaré el temps i al final sentiràs una campaneta suau. Aleshores serà el moment de deixar el mantra.
Ara és hora d'alliberar el mantra. Si us plau, torna a portar la teva consciència al teu cos. Pren un moment per descansar, inhalant i exhalant lentament i profunda. Quan et sentis llest, obre suaument els ulls mentre reprens el teu dia, duent dins teu aquesta nova comprensió de la veritable abundància. Al llarg del dia, recorda l'afirmació d'avui. Avui prenc excel·lents decisions perquè les prenc en plena consciència. Avui prenc excel·lents decisions perquè les prenc en plena consciència. Avui prenc excel·lents decisions perquè les prenc en plena consciència. Namasté. Us en recordeu de l'exercici d'ahir? Doncs avui escolliu dues de les coses que us limiten i escriviu dues accions diàries que les puguin arreglar, reduir o capgirar en el vostre benefici. Tan bon punt n'hagueu trobat l'aspecte positiu, poseu en pràctica l'acció per treure'n profit. Per exemple, si un dels defectes és ser poc agraït o agraïda, podeu començar un diari per fer-ho. Potser us aniria bé revisar les vostres prioritats i reorganitzar el vostre temps. Només vosaltres podeu identificar les accions que us convé emprendre. Una manera de traure coses bones a les nostres vides és mitjançant la presa de decisions correctes. Quan prengueu una decisió, us podeu demanar: com portarà més felicitat i abundància a la meva vida aquesta decisió? Beneficiarà qui m'envolta? Després pareu atenció al cor. Ell us aclarirà els dubtes. Practicar la presa de decisions conscient, observar els nostres pensaments, és un aprenentatge que ens beneficiarà a l'hora de decidir. Pregunta número 1. Com es prenen les decisions? Pregunta número 2. Com han afectat les vostres decisions a les vostres vides? Pregunta número 3. Com podem fer una elecció més conscient? Teniu 24 hores per acabar la tasca. Passeu-ho bé i amb consciència.